meva infància en relació al meu pare, que era barber de professió i tenia una barberia, i ja sabeu el que passava a les barberies, o segueix passant les barberies masculines, i els nens que quan estem allà ens fan escombrar el pèl, no? El cabell que queda per terra, i és un intent de recollir aquest record. I relacionar-lo amb un pintor que és dels meus preferits, que és William Turner, pintor una mica romàntic o preromàntic anglès, no? Que tots coneixeu. Vam fer una pel·lícula. Sí, vam fer una biografia d'aquelles, una mica, sí. No està mal. Era Rafaelita, no? No, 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 ell és més... 18, 19. És 19 principis, més cap a 1830, més per aquí. És com, diguéssim, un preimpressionista, però li cauria doncs, entre el romanticisme i preimpressionista. Perquè... Llavors té, sobretot, una pinzellada molt solta, amb molta atenció als efectes de llum, el dibuix molt poc, més aviat l'ataca, no? que el dibuix de línia. Jo vaig veure la primera vegada que era adolescent i vaig anar a Londres, a la Tate Gallery, i tenien allà molts Turners, i vaig quedar molt... molt impressionant, no? I jo també quan puc pinto una mica i això, i també és una mica la meva tendència, no? I lligo amb ell. Llavors jo tinc una teoria, quan feia les classes a l'institut, feia classes d'història de l'art, que els pintors una mica tenen, venen molt marcats per quina és la seva, com tothom, però ells ho treuen després quan pinten, la seva experiència d'infantils. Llavors jo amb Rembrandt i la llum de Rembrandt hi veig molt el fet que el seu pare era moliner, I la farina, i la blancor aquella de la farina i la llum de Rembrandt per mi està relacionada amb aquesta experiència seva. I en el cas de Turner, amb el cas de que el seu pare era barber i el meu pare també, no? I sabeu els cabells filagarsats molt com si fossin per terra, eh? Doncs això hi és una mica amb aquests quadres. Bé, muntatges que cada cop es fa, no? I que li serveixen de més. Hijo como Turner de barbero, vi las flores de sangre en el jabón, cáscaras perdida la semilla sobre el almohadón de pelo, urdimbre capilar de sueños masculinos por los suelos y una niebla alcohólica saliendo por los ojos de tanta hipnotizada calavera en el sillón. Ellos quedan para afeitar, quedan pasados los clientes, ¿no? Y como para una navalla, pues... I les converses també, no? Masclistes, masculines, masclistes, típiques de les barberies. Aquella època, no? Bueno, aquella època... Bé, i el darrer poema, doncs, que acabo aquest bloc, a la lluvia de mi cumpleaños. Sentado a la poca luz de una ventana en una pequeña habitación del gran hotel del abismo, pensar en lo que no se puede medir, escribir lo que no se puede decir. Tal como Teodor Adorno, antes ya de yo nacer, creyera que otro interludio cualquiera debía ser un genocidio. Así esta lluvia, de la noche del 28 de abril, recién hechos mis 44 años, nivela la tierra. Pero ¿qué recoge de la tierra? Cae por Coyibre, 1939, por Bow, 1940, por París, 1970, ponerse la cuestión de los límites. La frase resuena en mi cabeza como negada evocación de un paisaje. Por la colina sin lindes, por esas peñas del paso peligroso, por hundidos barrancos del pensamiento, por allí donde se fue cerrando otra frontera del fuego, de la boca del volcán hasta su petrificación en vómito ciego. ¿Cómo podrá resurgir de las cenizas ese caos verdadero en un mundo administrado? Una mera reflexió sociofilosòfica, no sé com dir-li, només us explico una cosa. Les al·lusions aquestes dels anys és la mort que va morir Machado a Colliure, l'any que va morir Benjamin a Portbou, i a París el 70 es va suïcidar Paul Celan, que és aquell altre que us he comentat abans.